Anem a començar el ple de l'Ajuntament ordinari del dia 29 de novembre a les 8:30, que aquí s'ha sobrepassat un poquet. Com sempre, guardarem un minut per les víctimes de la violència masclista. Més que mai ara a prop del dia 25 de novembre, en què se celebra la data en què moltes dones van ser maltractades. Comencem. Molt bé, anem a començar. Molt bé, anem a començar l'ordre del dia d'avui. Primer, aprovació, si procedeix, l'esborrany de l'acta de la sessió anterior. Estava en la documentació. Algun aclariment o comentari al respecte? Doncs passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Queda aprovat per majoria l'esborrany de l'acta de la sessió anterior. En el segon punt de governació, el primer i únic apartat, nomenament de jutge de pau. Bé, en la Comissió Informativa Permanent d'Hisenda i Governació, Benestar Social i Joventut, en la seva reunió celebrada el dia 22 de novembre, la setmana passada, complint el que disposa l'article 123 del reglament, d'organització i funcionament, aprovat el Reial Decret de 2568/86 de 28 de novembre, en la que van assistir 4 dels seus 4 membres, a més el següent dictamen. Per no fer-ho llarg, que es va presentar escrit de la Secretaria del Govern, el número de registre 2712, que comunica a aquest Ajuntament l'acord adoptat per la Sala del Govern en relació al cessament del jutge de pau d'aquest municipi el 27 d'octubre de 2018, a efectes que per part del ple es procedirà a l'elecció de persona per al referit càrrec per un període de 4 anys. Bé, publicat l'anunci en el tauló d'edictes de l'Ajuntament i en el boletí oficial de la província el 24 de setembre de 2018. Transcorregut el període de presentació d'instàncies, no s'ha presentat ninguna candidatura dins del termini i, transcorregut un període per a presentació d'instàncies, se n'han presentat 2 candidats per a ser nomenats jutges de pau. Per tant, no n'hi havia ninguna altra candidatura. El candidat per a jutge, Guillermo Ramón Salom Olmos, de domicili Guadassuar, i com a altre candidat per a suplència, Margarita Francesc Martínez, també domiciliar en Guadassuar. Considerant per als membres d'esta comissió que els candidats reuneixen els requisits d'idoneïtat per a desenvolupar els càrrecs de titular i suplent, respectivament del jutjat de pau, i sent necessari que tinguin que reunir requisits exigits per formar part de la carrera judicial de conformitat en l'article 302 i 303 de la Llei Orgànica 6/1985 de 1 de juliol del Poder Judicial, han de tindre nacionalitat espanyola, primer, ser majors d'edat i no estar inclús en ninguna de les causes d'incapacitat previstes en la Llei Orgànica. Esta comissió informativa va emetre per unanimitat el següent dictamen: elegir els següents candidats com a jutge de pau titular i suplent. Jutge de pau, Guillermo Ramón Salom Olmos. Jutge de pau, Margarita Francesc Martínez. Ambdós candidats deuen presentar abans a la Secretaria de l'Ajuntament declaració jurada de complir amb els requisits. Segon,
remitir certificada de l'acord del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, Secretaria de Govern, efectes que conferisca els respectius nomenaments, igualment d'acord amb la normativa citada del punt anterior. Tercer, notificar l'acord als interessats que han presentat sol·licitud per al seu coneixement i efectes. No obstant això, estàvem parlant fins ara del dictamen de la comissió informativa, no obstant això, l'Ajuntament ple, amb el seu superior criteri, adoptarà la resolució que estime més convenient per a la millor defensa dels seus interessos. Per la meva banda no tinc res més que dir abans de passar a votació perquè se ratifique en el ple. Si algú vol comentar alguna cosa al respecte. No? Doncs anem a passar a votació. Vots en contra dels nomenaments, abstencions, vots a favor. Per unanimitat queden nomenats jutge de pau i suplent de jutge de pau, les dues persones esmentades. Esperem que els vagi molt bé, que això voldrà dir que al poble també li anirà molt bé. I els agraïm la seva voluntat de presentar-se. Bé, en temes d'Hisenda local, que va en el tercer punt de l'ordre del dia, n'hi ha diversos apartats. El primer, proposta d'acord al ple, vist que existeixen despeses necessàries que no poden demorar-se fins a l'exercici següent i per a les quals no existeix consignació pressupostària, tenint mecanismes de finançació suficients, el romanent de tesoreria que estava i va posar-se a inversions financerament sostenibles, com marca la llei, se proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovació de l'expedient número 24 de 2018 de modificació de pressupostos mitjançant crèdit extraordinari. Les modificacions a realitzar es contenen en la següent taula. De finançació de crèdits extraordinaris, 108.100 euros a crèdit extraordinari i FES 18 reforma Gran Via, per al mateix import. Segon, remetre a anunciar el BOP, de manera que la modificació pressupostària quedi exposada al públic i quedi també obert el termini de presentació d'al·legacions durant els 15 dies hàbils a partir del dia següent de la publicació. Últim, donar trasllat del present acord a l'àrea d'Hisenda per a la seva comptabilització. Bé, per explicar aquesta modificació de crèdit, la pretensió és que en càrrec al romanent de l'exercici 2017 que se podrà utilitzar durant 2018 i 2019, però s'ha de fer ara dins l'aplicació dins de 2018. Si m'equivoco d'alguna manera, l'interventor me pot ajudar. IFES, sí. La idea és que davant de l'últim tram de Gran Via, que no està asfaltat, davant de la finca Roja que dona cul al Col·legi Sant Francesc, vam fer l'adquisició d'un camp precisament per això i donat que tenim els diners suficients per a poder fer, en aquesta dotació durant 2019 farem la licitació per a que es porti a terme la urbanització necessària per a que el trànsit allí es quedi ben encaminat, en asfaltat i en desaigües suficients, perquè ara han tingut un oratge prou dificultós, s'ha omplit moltes vegades d'aigua, ha plogut més de lo normal des que se va fer això, i s'ha omplit de bassals i de clots. Està llargament demanat pel veïnat i creiem que és també de justícia el fer-ho. I això és el que proposem dins dels arreglos de carrers. Crec que és una zona que ha estat sempre prou apartada. El que volem és que deixi de ser apartada, que tingui un trànsit normal i lloc suficient per a accés al Col·legi Sant Francesc i aparcament per als veïns, perquè també dificultaven el trànsit al final de la Gran Via, tant per eixir cara al Xemesí o la gent que venia del Xemesí per anar al Xinet o dirigir-se a Guadassuar. Creiem que en això podrà veure's solventat. No sé si algú vol fer alguna pregunta. Sí. En el projecte s'ha pensat en connectar això en la viela famosa, que si alguna vegada se fa, ja que se fa allí una actuació, per si acaso algun dia el projecte se tira avant. Correcte. Sí que s'ha pensat i, de fet, quan tornàrem a anar a presentar el projecte de la viela, que ha tingut problemes en
en paisatge, en conselleria, un dels condicionants que se va proposar era que no sols per a la vila era necessari el paisatge exterior perquè està per fora de la sèquia que va al molí, sinó que devien també de comptar en el paisatge interior. Rosa estava en companyia meva i això va ser una cosa que els va interessar a la gent, tant a la cap de servei com al tècnic que ho estava fent, els va interessar moltíssim i quan vam proposar el que es volia fer ahir vam creure que era no sols bé com a paisatge interior des de la mateixa vila, que no seria una cosa discontínua, sinó que faria bé, que s'integraria molt bé i en futures actuacions, una vegada se faci, està encara en paisatge, se va tornar a presentar un altre projecte i justament la rotonda que aniria al final de la ronda, que seria l'inici de la vila, permetria també que en aquesta zona n'hi haguera una zona ajardinada que no està previst que siga d'edificació. Això que sí que podia gastar-se com a zona d'aparcament no té cap de problema. Que està connectat a la rotonda. Sí, estava pensat per això mateix. Doncs és aprofitar que són els últims 100.000 euros que n'hi havia disponibles en aquest exercici per a poder oferir. S'havia de prendre la decisió d'esta modificació de crèdit en aquest exercici, és el que proposem al ple i no sé si hi ha alguna altra qüestió, si no passem a la votació. Doncs passem a la votació per aquesta modificació de crèdit per a fer la IFS de reforma al final de la Gran Via. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Queda aprovat per unanimitat. Bé, el següent punt, segon punt, aprovació de bases per a la concessió d'ajudes de transport per sufragar despeses ocasionades per activitats lúdico-educatives destinades a persones amb diversitat funcional. Bé, encara que crec que la qüestió és clara, n'hi havia unes ajudes proposades i així n'hi ha una no sé si qualificar d'ordenança o les bases reguladores per a la concessió. No sé si voldríeu explicar-ho vosaltres o... Rosa, vols lo de les bases per a les ajudes? No, era... doncs perdó. Arrima't el micro, si vols. Apreta el botó de la dreta. Ixe, el de la dreta. Bé, doncs s'ha aprovat les bases per a concedir les ajudes a xiquets que vagin que se desplacen els caps de setmana als centres ocupacionals, presentant els tiquets de l'autobús o si es duen els pares, si duen el tiquet del desplaçament de la gasolina i serà, la declaració responsable i se donarà un màxim de 200 euros. I res més. No sé si voleu fer alguna pregunta. N'hi ha alguna qüestió? Sí. Entre... No és caps de setmana. Bueno, és que sí que és veritat que n'hi ha xiquets que només van el cap de setmana. Bueno, seran uns entre setmana i els altres el cap de setmana. Depèn de l'activitat que facin, perquè n'hi ha de tot. N'hi ha que va només entre setmana, n'hi ha que va entre setmana i el cap de setmana i n'hi ha que va només el cap de setmana. Per a tots. Alguna qüestió? En relació a el que es comentava, les ordenances passa per ple i se somet a informació pública i després s'ha d'aprovar perquè la regulació que tenen aquestes bases, quan no tenim unes bases generals que regulen les ajudes i les subvencions, és el mateix que el d'una ordenança, però són unes bases per a concedir ajudes. Però la regulació és la de l'ordenança.
Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat també. Bé, en el quart apartat, mocions dels grups polítics. El primer tenim l'adhesió de l'Ajuntament de Guadassuar a la declaració de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies de 25 de novembre de 2018, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. La Federació Valenciana... la tenim així. La primera. Se presenta la declaració de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies on se fa una explicació del que ha succeït fa més de 30 anys que la Federació està representant els interessos i preocupacions d'entitats locals i mostren el compromís en els principis d'igualtat, seguretat, llibertat, integritat i dignitat inherents a tots els éssers humans i any rere any manifestem la nostra més absoluta repulsa davant qualsevol forma de violència i intimidació. En conseqüència, amb motiu de la commemoració del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, volem donar veu a la perseverança i incansable esforç que les corporacions locals del nostre país porten a terme dia a dia. Avui mostrem la nostra solidaritat i sentir amb totes les persones que de manera directa o indirecta són víctimes d'una xacra arrelada en el més profund de la nostra societat. Una societat que als seus 40 anys de democràcia encara no ha estat capaç d'assolir la igualtat real entre homes i dones, reclama deixar de ser valent per començar a ser lliure. Bé, ens conviden a totes les entitats a adherir-se a aquesta declaració i que ens sumem a totes les veus que reclamen la fi de la violència de gènere, obstacle insalvable en el camí cap a una societat en què homes i dones visquen en llibertat i igualtat real. Exigim l'aplicació de les mesures previstes en el Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere per ser el resultat del màxim consens polític i tècnic itinerari inherent a la construcció d'una societat madura i autònoma. Recordem que l'assassinat és l'última manifestació atroç de la violència de gènere, però que comença molt abans, amagant-se darrere de fets socials acceptats i fonamentats en creences i comportaments amb base estructural i cultural. Situacions, totes elles, que alimenten una desigualtat real entre dones i homes que es trasllada en una relació de subordinació i subsidiarietat d'uns respecte a uns i que fractura la convivència i la pau d'una societat que clama per un futur sense por. Reconeixem els avanços que les administracions realitzem en pro de la sensibilització dels que continuen instal·lats en estereotips desfasats i arcaics i ens complau ser testimonis de l'increment de veus que criden i exigeixen la fi d'una desraó que s'ha cobrat incomptables vides. Destaquem la necessitat d'educar en igualtat i dirigim la mirada cap a les generacions futures. És vital desterrar els rols sexuals i erradicar les actituds i comportaments normalitzats i consentits que, instal·lats en la vida diària, reprodueixen i perpetuen la desigualtat, origen de la violència de gènere. Aquesta és una responsabilitat conjunta i, per tant, la solució ha de ser compartida. Agraïm la solidaritat de totes aquestes persones anònimes que mostren el seu condol i acompanyen els minuts de silenci i fixem la mirada en els qui, a més, s'esforcen per debilitar la multitud de microviolències invisibles i sistemàtiques que sustenten relacions basades en el tracte desigual. Reafirmem el nostre compromís amb els drets fonamentals de la infància i posem de manifest novament la nostra repulsa i preocupació per l'augment de menors assassinats a mans dels seus pares com a instruments de control i de poder sobre les dones. Ens comprometem a implementar totes les mesures de coordinació interadministrativa per protegir, defensar i alliberar les dones i menors víctimes de la violència de gènere. I així acaba la declaració, que és la que volem proposar al ple, que se sume a la de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Algun aclariment? Alguna qüestió? Doncs passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Vots a favor? Per unanimitat queda aprovada. Sí. En el següent punt, moció dels grups municipals Compromís, PSOE i PP, de tot l'Ajuntament, sobre el 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Abans hem aprovat sumar-nos a la declaració de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies ha presentat una moció per l'eliminació de la violència contra les dones.
se presenta i en comissió se va acceptar per part de tots els partits de sumar-se. I sense entrar en la part d'exposició de motius, per no fer més llarg, encara que no és menys important, és per tot això que aquest Ajuntament manifesta un sentit i dolorós record a la memòria de totes les dones assassinades per violència de gènere i farà un acte públic en senyal d'homenatge i de reconeixement on es llegiran els seus noms, com a visibilització de la seva identitat al mateix temps que expressa el seu rebuig a totes les manifestacions d'aquesta violència. Manifesta el seu compromís amb les víctimes i declara tolerància zero amb els maltractadors. Insta el Govern de l'Estat que desenvolupi la legislació necessària per a incloure com a violència masclista totes les violències contra les dones, reconegudes al Conveni d'Istanbul. Tercer, exigeix el Govern de l'Estat el desenvolupament dels pressupostos generals de l'Estat amb perspectiva de gènere com a principi per ser efectiva la legislació i la normativa. Quart, declara el seu compromís de fer de la prevenció contra les violències masclistes i la desigualtat una política prioritària i transversal que impregne totes les polítiques desenvolupades a través de les seues regidories. Les accions municipals han de tindre un caràcter pedagògic i transformador i tindre en compte a l'hora de planificar les accions de totes les regidories que s'ha de fer sempre amb perspectiva de gènere, tenint present com cada decisió incideix de forma específica en la vida de la ciutadania i que en la pràctica no sigui motiu de discriminació de les dones. Cinquè, insta el Consell de la Generalitat perquè s'adreci al Congrés per exigir que s'accelere l'aplicació, els treballs de seguiment i avaluació sobre el desenvolupament del Pacte d'Estat per part de la Comissió Permanent No Legislativa al Congrés. Així mateix insta el Consell de la Generalitat perquè intensifiqui les labors i treballs de la Comissió de Seguiment del Pacte Valencià contra la Violència Masclista i de Gènere, amb la seva corresponent dotació pressupostària. Sisè, es compromet a facilitar a través dels mitjans públics dels quals disposa tot tipus de campanyes dirigides a la prevenció, orientació i conscienciació de les desigualtats entre dones i homes i de la violència masclista. I en tant que entitat subvencionadora, l'Ajuntament es compromet a no subvencionar actes en els quals l'entitat organitzadora utilitzi el cos de les dones de forma sexista com a reclam publicitari. Setè, insta la Conselleria de Justícia, el Ministeri de Justícia i el Consell General del Poder Judicial que intensifiquen les tasques de formació dels membres de la judicatura i que revisen els protocols d'actuació. Vuitè, declara el terme municipal espai contra la tracta de persones i per això dins les nostres competències desenvoluparem campanyes per a que aquesta greu violació dels drets humans desaparega, proporcionar ajuda a les dones objecte de la tracta i farà campanyes proporcionarà ajuda a les dones objecte de la tracta i farà campanyes de conscienciació per visibilitzar aquesta injustícia. Es compromet a donar formació al funcionariat local des de la policia al treball social per tal de poder actuar correctament. Novè, considera absolutament necessari l'ensenyament afectiu sexual dins del sistema educatiu. És per això que instem el Govern d'Espanya a incloure l'ensenyament afectiu sexual dins del sistema educatiu perquè siga coeducador. Desè, es compromet a adherir-se al manifest del Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista i a difondre entre la seva ciutadania per tal d'aconseguir el major nombre possible d'adhesions a aquest document. O bé, si l'Ajuntament ja està adherit, es compromet a la rendició de comptes dels compromisos adquirits en l'adhesió al Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista. Onzè, traslladarà aquests acords a les associacions del poble, així com farà difusió en tots els mitjans municipals de comunicació. Molt bé, doncs fins ací els acords que deguem prendre per aquesta moció. Algun aclariment d'alguna qüestió? Doncs passem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Per unanimitat del ple de Guadassuar aprovem la moció. Tercer, moció del grup municipal Compromís sobre adhesió a la declaració institucional per reclamar la revisió i modificació de l'IVA aplicable a la compra d'instruments. La declaració institucional ve per part de la Diputació. Sí, la tinc ja. La Diputació havia fet al seu mateix temps una declaració
institucional per reclamar la revisió i modificació de l'IVA aplicable a la compra d'instruments. Recentment, les bandes de música les valencianes han sigut declarades BIC. La Diputació se suma en aquest moviment a fer aquesta reclamació i els ajuntaments fem la proposta de la següent moció. El ple de l'Ajuntament de Guadassuar manifesta la seva adhesió a la declaració institucional per reclamar la revisió i modificació de l'IVA aplicable a la compra d'instruments aprovada per la Diputació de València el 24 d'octubre de 2018, de la qual s'adjunta còpia. Crec que és molt evident la necessitat per als valencians, si la meitat o més de la meitat dels músics de l'estat espanyol són valencians, creiem que això seria una mesura que ajudaria molt i molt a la difusió de la música com a cultura, com a manera de viure dels valencians. Crec que no fa falta dir molt més. Alguna qüestió? Val. Per tot l'abans exposat en la declaració de Diputació, proposem els següents acords. La Diputació de València insta el Govern de l'Estat espanyol a revisar i modificar el tram d'IVA aplicable a la compra d'instruments musicals, fent-lo baixar de l'actual 21% a un 10% en el termini de temps més breu possible. I això és el que fem així, sumar-nos a aquesta moció. Cap comentari? Com a músic. Sí, que estic així en qualitat de músic. Que després que els municipis s'involucren molt en les societats musicals... Perdó, que susto, pensava que era el meu, que sona igual. Després que els municipis s'involucren molt en les societats musicals, signant convenis de quanties altes en la majoria de municipis, després de signar, per exemple, com aquest Ajuntament, exempcions d'IBI per a les societats musicals, després que la Generalitat Valenciana, el govern del Botànic ara mateixa, hagi declarat bé d'interès cultural a les societats musicals de la Comunitat Valenciana, trobe que no està de més demanar-li al govern espanyol també que s'implique a nivell de protecció del moviment extraordinari que suposa les societats musicals del País Valencià, no només del País Valencià, també de tot l'estat espanyol, que també és un moviment significatiu en altres parts com Galícia o en altres parts com Andalusia, i està bé també que el govern espanyol es mulle i col·labori també en la difusió d'esta cosa tan extraordinària que tenim els valencians i que ens identifica tant com a poble i com a territori. Això era. Alguna qüestió més al respecte? Doncs passem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Per unanimitat del ple de l'Ajuntament de Guadassuar ens sumem a la declaració i la moció. Quart punt, moció del grup municipal PSOE per adherir-se al projecte Stolpersteine en memòria dels valencians i valencianes deportats i assassinats en camps d'extermini nazis. Si us pareix bé, llegiré els acords i si algú vol fer algun aclariment. L'acord a prendre és que l'Ajuntament de Guadassuar, amb la col·laboració de l'Amical de Mauthausen de l'Institut de la Memòria Democràtica de la Generalitat Valenciana, cerquen les dades de residència i treball dels nostres veïns deportats en els camps de concentració nazis. Ribes Cruz Eduardo, mort en 1941, deportat a Mauthausen. Ramon Moya Torres, mort en 1942, deportat a Mauthausen en agost de 1941. Segon, que l'Ajuntament de Guadassuar sol·licite la col·laboració de l'Institut de la Memòria Democràtica de la Generalitat Valenciana per a fer possible la col·locació de Stolpersteine davant els domicilis on van viure o van treballar les víctimes deportades. Tercer, que es dugui a terme un acte de col·locació d'una pedra de la memòria en homenatge als nostres veïns represaliats i assassinats pel nazisme, com un acte de record i reconeixement a la seva lluita per la democràcia i els drets humans, un acte en el qual es compta amb els seus familiars i amb la presència del seu creador, l'artista alemany Günter Deming. Quart, que a més es recorde a aquestes persones en algun espai públic de la població com una via pública, jardí o parc.
Cinquè, que s'iniciï un reconeixement públic a les seves famílies, aprofitant aquest acte per a fer un rebuig a tota la forma de violència i de tota classe d'odi per raça, sexe, religió, ideologia, etc. Sisè, que es faciliti la cerca de documentació relacionada amb aquestes persones i la recerca sobre el que va suposar el nazisme i la repressió franquista en el nostre municipi per a contribuir al reconeixement de les nostres víctimes i fomentar el coneixement entre la nostra comunitat de tots dos fets. Setè, finalment, que es comuniquen aquests acords a l'Institut de la Memòria Democràtica de la Generalitat Valenciana, a les Corts Valencianes, i a l'Amical de Mauthausen i als familiars de les víctimes localitzades. I això serien la lectura dels acords que se pretén prendre en el ple. No sé si algú vol fer algun aclariment o alguna qüestió al respecte. Doncs passem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Molt bé, doncs per majoria queda aprovada la moció. El cinquè punt, moció del grup municipal PP sol·licitant més ajudes i incentius per part de l'Estat i la Conselleria per l'afecció dels cultius en la comarca de la Ribera a causa de la forta tempesta de pedra del dia 1 de juliol de 2018. Bé, la Comissió Informativa d'Hisenda i Governació, Benestar Social i Joventut, en la seva reunió del passat dijous, a la que van assistir 4 dels seus 4 membres, emetent el següent dictamen. A la moció presentada pel PP per a la petició d'ajudes econòmiques i financeres dirigides a gent del camp per la pèrdua d'ingressos que els ha produït la pedregada de diumenge 1 de juliol de Guadassuar i la Ribera, el que es va acordar és preparar, ratificar l'acord que en juliol, en el ple de juliol, se va prendre en aquest Ajuntament i que n'hi ha algunes parts que les diferents administracions ja han posat en marxa, altres que no, que obvien les que ja han posat en marxa, si les poden millorar que les milloren, i totes les que no s'han posat encara ho ratifiquem, es tornarem a enviar per a que ho facin. Complementem, i així es va prendre l'acord en comissió informativa, de que ho afegíem a la moció que el PP presentava, que creguem que no estava de més, que passat un temps i no tot s'ha vist complert, ratificar-nos en aquella, i es proposa al ple de l'Ajuntament sol·licitar a l'Estat i a la Conselleria la concreció urgent de les mesures anunciades i la sol·licitud de nou de la resta d'actuacions sol·licitades i que no s'han dut a terme. No obstant això, l'Ajuntament ple, amb el seu superior criteri, adoptarà la resolució que estime més convenient per a la millor defensa dels seus interessos. Això era el que es proposava en el dictamen de la comissió de dijous passat i ara hem de ratificar en el ple. Alguna qüestió o aclariment al respecte? Doncs passem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Moció queda aprovada per unanimitat del ple de l'Ajuntament. Molt bé, no tenim res en despatx extraordinari perquè es va acceptar aquesta moció i altres que se van incloure dins les que ja n'hi havia. I en informació, fiscalització d'òrgans de govern, donar compte de les resolucions d'alcaldia des de la 181 a la 231, estan dins de la documentació i simplement era donar compte. En informe de presidència també m'agradaria dir que teníem un pleit, una persona va presentar una queixa contra el soroll i l'ocupació de les vies, en certa manera, durant la fira de Guadassuar. Se va portar a pleit, no arribaren a cap acord i la sentència diu: fallo que debo desestimar el recurso contencioso administrativo promovido por el letrado tal en nombre de representación de unas personas de Guadassuar contra l'Ajuntament, representat per el procurador a la Pont Beteta.
siguent part del Ministeri Fiscal i declara que l'Ajuntament de Guadassuar no ha vulnerat els seus drets fonamentals a la intimitat familiar i integritat conforme als articles 15 i 18 de la Constitució espanyola. Les costes processals causades seran abonades per cada part, les causades a la seva instància i les comuns per meitat. Que se notifique la present resolució al Ministeri Fiscal i de més parts personades fent-los saber que contra la mateixa cap interposar recurs d'apel·lació en el termini de 15 dies en este jutjat per al seu coneixement per la Sala de Contenciós Administratiu del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. I això és el que volia fer saber. No n'hi ha més informació per a pregs i preguntes. Simplement dir que el pressupost entre avui i demà, avui crec que s'havia acabat, la memòria inclòs, i demà quan s'ha convocat avui. S'ha convocat per a dimarts la comissió informativa a les 3 i serà per a tractar dels pressupostos. Si qualsevol regidoria dels presents vol qualsevol aclariment o vol fer qualsevol comentari, estarem a la disposició en l'Ajuntament abans de comissió i des de la comissió fins que vaig al ple el mateix. Els números o les partides solen ser les mateixes de sempre, són conegudes de sobre i sobre el que estiguen millor o pitjor dotades estem a disposició de que es faci qualsevol suggeriment. I per la meva part no queda res més per a ple dins de l'ordre del dia. Entrem en el torn de pregs i preguntes de l'Ajuntament. No, estava preguntant a la secretària si estava penjat ja per a estudiar-ho de cara a la comissió del dimarts. Demà? Torn de pregs i preguntes. Algú vol fer alguna? Molt bé. Sí, jo voldria fer més que una pregunta, un prec, i en aquest cas entenc que és per al senyor regidor d'Hisenda, el senyor Joan, perquè ens han arribat, pareix que gent amb problemes en la recaudació i l'únic que li demanaria, sincerament, és que s'anticipara quizás o que fera una gestió de revisió de les problemàtiques que hagin hagut en aquest tema en la recaudació, perquè molta gent possiblement potser no s'adona compte i han pogut pagar per duplicat algun rebut o tenen alguna situació en la qual han pogut pagar dues vegades i que des de l'Ajuntament se farà una iniciativa per a poder revisar-ho i tornar a no esperar a que siga el veí el que es doni compte i vingui a l'Ajuntament. Era només fer-li aquesta apreciació per si era possible, perquè jo entenc que n'hi haurà gent que no s'haurà donat compte i que possiblement poguera estar en el cas d'haver pagat dues vegades, més que tot perquè seria una iniciativa, entenc que bona des de l'Ajuntament, aquesta revisió, i si se troba que algú ha pagat dues vegades, enviar-li una carta o algun requeriment per a que se doni compte i fer-li l'estorno el més ràpid possible. Sí. Les persones en total són 15 afectades, de les quals en 10 ja s'ha entrat en contacte amb elles i se'ls ha dit que és un error que ha causat un fitxer informàtic que en lloc de transmetre la liquidació de la revisió catastral dels 4 anys se n'ha anat a la columna de l'IBI de 2016 i per això és duplicat. Només afecta 15 persones de Guadassuar, de les quals 10 ja estan sabedores de que no han de fer res i s'han posat en contacte en tresoreria per a que de motu propi, és a dir, es posen en contacte sempre que tinguin el telèfon o alguna manera de localitzar aquestes persones per a les que falten, les 5 que falten, per a indicar-los que això queda anul·lat i que no han de fer res perquè és un error i per tant se'ls girarà el rebut correcte en el moment que estiga preparat. Ha sigut un error, però només ha afectat a 15 persones.
Això estem parlant de la duplicitat en el generar un rebuig de l'IBI del 2016 que s'ha girat el cobro, ha sigut ara, però sí que n'hi ha altres incidències que encara venen de darrere de l'any passat, en el qual n'hi ha gent que ha pagat 2 vegades i la segona vegada en recàrrec, la segona vegada en interessos, i fa un mes que no s'ha dignat ningú de l'Ajuntament a ficar-se en contacte ni a retornar els diners. És a dir, el que està parlant vostè són d'aixes 15 persones que ne falten 5 per avisar, però n'hi ha altres que són en una altra situació, la qual ve de molt més temps darrere. És el que vull que al final no és per res, que es preocupi un poquet i que intente veure si n'hi ha un 15, 3 o 1, perquè al final igual té. El nombre m'és igual, és que estiguem damunt d'aquest fet perquè no em pareix correcte que estiguem un mes sense tornar els diners, que damunt hagin estat inclús publicat en el boletí provincial com a que són deudors de l'Ajuntament quan no és real. Inclús no estaria de més una carta de disculpes. Des de l'Ajuntament volem dir que hem assolit des del primer moment totes les errades que s'han pogut produir, que les lamentem i que hem demanat disculpes en tots els casos. Però en cap moment han sigut massives sinó puntuals. I la prova és que en aquest segon any d'aquesta recaptació han disminuït enormement. Gestionem 18.000 rebuig. I si la duplicitat de 15 rebuig en un any jo crec que no és ni significatiu i s'han resolt el més prompte possible. I després tinc que dir que hem tingut molt poques reclamacions reals. Pot ser la gent tal vegada es queixa en el carrer, però totes les reclamacions, com no pot ser d'altra manera, són tractades i de la millor manera possible. I ja dic que en tot moment, si hi ha hagut algun cobrament indegut, s'ha tornat el recàrrec que s'hagi pogut passar i si hi ha hagut algun embargament s'ha borrat. Vull dir, no cal dir molta cosa més, vull dir que s'assoleixen els errors i ja està. Sí, no, jo l'únic que diria, que estic d'acord amb vostè, és dir, no n'hi ha més que al·legar en quant a la recaudació, però sí que realment el que demanava jo és que miràrem, perquè jo estic convençut que probablement n'hi haurà alguna persona que per sort per a ella té diners en els comptes, li ve el rebut, l'ha pagat en ventanilla, li han girat després i no s'ha donat compte i probablement podria estar pagant-lo 2 vegades. No sé si això té una manera d'intentar verificar-se i actuar contra això. És dir, és l'únic que estava intentant dir perquè, i a més, inclús no estaria de més, perquè jo penso en la gent que no s'ha pogut donar compte. Més que és que s'han donat compte, entenc que han sigut ja unes persones identificades que han vingut i han ficat la seva reclamació, o per almenys ho han comentat perquè se solvente. Però a mi el que me preocupa és el que no es dona compte, no el que ja ha vingut. Bueno, jo agarré el prec i ho tornaré a dir a la recaptació, que faci un recompte, que facin una revisió de tots els rebuts i si se'n detecten des d'ací ens posarem en contacte amb aquestes persones. Ja dic que 18.000 rebuts és una quantitat important i la revisió no és tan fàcil. N'hi ha que tindre en compte que hem refet tot un fitxer i que les domiciliacions, encara que hagi pogut semblar farragós i va començar en 2017, hem aconseguit que d'un 50% que n'hi havia de domiciliació estem al voltant del 80%, aprofitant que posàvem una bonificació del 2% en l'IBI urbana i un 5% en l'IBI rústica. Crec que podem estar tots molt contents de que estem en aquest 80%, perquè això vol dir que el problema de si se té prou diners o no, això vol dir que l'Ajuntament ho recapta molt més prompte i no té que pensar que pot patir deutes perquè pot perfectament assolir totes les seues despeses en el moment que sigui necessari. No obstant, ho buscarem i investigarem si n'hi ha més persones així
i intentarem solucionar-ho el més pront possible. De moment, la quantitat de reclamacions crec que les d'enguany no han sigut significatives, 15 per a 18.000 rebuig, no crec que siguin significatives, les altres les buscarem i respecte a l'any passat, tots els començaments són difícils i crec que se va agarrar amb valentia tant per part de l'Ajuntament com per part dels funcionaris que anaven a dedicar-se a això i a més en moltes ganes. D'acord? Moltes gràcies. Alguna qüestió més? Doncs en el que respecta a lo que és el ple queda finalitzat. Si el públic té alguna qüestió a preguntar, ara és l'hora. Dono les gràcies a tots per l'assistència i la setmana que ve, no l'altra, tindrem un ple extraordinari per als pressupostos. Espero que tots tinguem temps per preparar-ho com cal. D'acord? Moltes gràcies.